Hola, molt bona nit a les portes d'este últim cap de setmana del mes de juliol. El titular fa referència bàsicament al que tenim per davant. És més calor dissabte i més calor encara diumenge. Tot pareix indicar que al principi del mes d'agost no farà tanta calor, les temperatures baixaran. Per tant, tenim un episodi de dos dies de temperatures prou més altes de la mitjana. Ho veurem de seguida. De moment, pel que fa als avisos de l'Agència Estatal de Meteorologia, pel que fa a dissabte, té pràcticament en avís groc tota la província de València, el nord d'Alacant i avís taronja perquè les temperatures poden arribar cap a la zona sud interior de València fins als 40 graus observatoris, com ara Ontinyent o Xàtiva. Cap a Castelló no s'esperen les temperatures tan altes, quedaria una miqueta fora d'aquesta primera entrada càlida que tindrien dissabte. Diumenge, el que veiem és que s'estén més aquest mapa d'avisos pel que fa al nostre territori i arriben a punts del litoral també en el Golf de València, temperatures que poden fregar els 40 graus de màxima i que podrien superar en alguns punts de les comarques interiors. Castelló continua a soles afectar la part més interior i també arribaran temperatures més altes cap al litoral d'Alacant. Com hem comentat dilluns, tot pareix indicar que canviaria i baixarien les temperatures. Davant d'aquestes situacions, molta precaució davant del perill d'incendis forestals que en tenim per davant els pròxims dies. Així veiem imatges del que s'ha declarat este matí cap a la zona de Bocairen. Recorden, davant de qualsevol emergència, qualsevol fum, telefonar ràpidament al telèfon 112, al telèfon 112. Imatges també del dia d'avui que mostren el cel pràcticament res que hem tingut en tota la jornada. Ha fet calor, ja més calor cap a les zones d'interior. Al matí hi havia alguns núvols baixos cap al litoral i esta vesprada han crescut nuvolades, alguns ruixats, tempestes cap a les zones entre Terol i Castelló. Demà i després demà tornarem a tindre també aquesta possibilitat d'algun ruixat de vesprada en zones d'interior. Estes són les imatges dels núvols del matí que hi havia cap a Casas de Moya que ja indicaven que hi havia una certa inestabilitat a les zones, a les capes mitjanes de la troposfèrica, per tant, que podien tindre creixement de núvols al llarg d'esta vesprada, com també en aquestes imatges que este matí ens ha fet arribar Joan Amela des de la zona de Morella. Cap de setmana de buscar rius, zones fresques, l'ombra i també el litoral o la mar. En este cas, mar estarà, estos dies està una miqueta més moguda, aquestes són imatges també de la zona de Vilafranca, i estarà més moguda a l'inici de la setmana que ve. Dissabte i diumenge quedarà una miqueta més tranquil·la. En general, amb una temperatura de la superfície de l'aigua del mar, que després ho veurem, com hem comentat, està arribant al màxim, que arribarà ara a mitjans finals del mes d'agost, i en aquests moments la tenim davant del litoral entre els 25 i els 26 graus. Estem parlant de la temperatura de la superfície de l'aigua del mar. És la zona més alta, així veiem la temperatura registrada entre 21 i 20 graus, 22 a la zona de l'Atlàntic, i davant del nostre litoral entre les Illes Balears i el nostre territori es troba entre els 24 i els 26 graus. Pel que fa a l'evolució de la nuvolositat en les últimes hores, veiem les nuvolades que són les que han crescut cap a la zona del sistema ibèric i l'interior de Castelló, i hem de seguir també de prop els núvols que arriben des del nord d'Àfrica, que són els que arrossegaran tot aquest pols en suspensió i la massa d'aire més càlida que ens arribarà sobretot a partir de demà. El mapa de superfície, el mapa isobàric, mostra poques novetats, no hi ha una gran variació pel que fa a la pressió a nivell del mar. Tenim la borrasca i la baixa tèrmica situada cap al sud-oest, cap al nord-oest de la península i l'arribada d'aire més càlid a les capes mitjanes, que és el que provocarà aquesta pujada de temperatures. A més, amb una miqueta d'inestabilitat, sobretot a partir de diumenge. Pel que fa a l'evolució de la pols en suspensió, en els pròxims dies veiem com la llengua entra per la zona de les Illes Canàries, la part del Marroc, dissabte ja estarà al sud de la península i diumenge ens arribaria la part més compacta. Veuríem el diumenge un cel molt més blanquinós, més taronja, i això pols en suspensió també arribarà amb una miqueta més d'inestabilitat, creixeran núvols i fins i tot no descartem la possibilitat d'alguna tempesta, fins i tot amb poca aigua. Aquesta és l'evolució de temperatures previstes a Xàtiva els pròxims dies. Vegem que ja dissabte ja podrien superar els 40 de màxima. Diumenge es mantindrien valors pareguts i la bona notícia, podríem dir, és que les temperatures baixaran l'inici de la setmana que ve, els primers dies d'agost. No és que farà fred, però el que no farà és tanta calor com el cap de setmana. Un altre observatori, en particular cap a la zona de Castelló, no esperem una pujada de temperatures tan destacable. A l'interior sí que passaran dels 30 de màxima, però cap al litoral amb el vent del sud-sud-est es mantindran entre 30 i 32 graus. La setmana que ve fins i tot podrien quedar en valors inferiors. Per tant, el litoral de Castelló pareix que quedarà fora de la pujada més destacable que en tindrem, sobretot cap a la zona interior de Castelló, província de València i litoral d'Alacant.
La possibilitat de precipitació sí que hi ha, igual que esta vesprada, demà de vesprada podria tindre algun ruixat a les muntanyes de Castelló i diumenge, amb la segona part de la jornada, aquests ruixats acompanyats de fang perquè arrossegaran la pols que hi ha a les capes mitjanes de la troposfera, podrien deixar alguna gota nuvolada que avançarà molt ràpidament, així veiem, de sud-oest cap a nord-est. Creixeran algunes tempestes en les zones del sud-est de la península que poden arribar-nos a nosaltres. Veurem cortines de precipitació diumenge, cel més tapat, molta calor la que tenim per davant i amb aquesta possibilitat d'algun ruixat. Ho veiem en els mapes de símbols, matí, dissabte tranquil, hi ha més calor, alguns núvols ja en zones de muntanya. Dissabte de vesprada, el vent ja girarà sud, sud-oest, pujada de temperatures, atenció ja demà, valors s'acostaran als 40, podrien superar-se localment cap a la zona interior sud de València. Creixeran núvols, no descartem alguna primera gota cap a la zona de muntanya de Castelló. Següents dies, el diumenge, més calor encara que dissabte. Núvols abundants, núvols mitjans i alts, el vent predominarà de sud-oest, de ponent, tot i que cap al litoral de Castelló entraria de mar cap a terra i en esta zona no pujarien tant les temperatures. I aquests núvols cada vegada es faran més compactes i el que hem comentat arribarà tota la massa de la pols en suspensió i de vesprada podrien tindre ruixats, alguna tempesta amb poca aigua, tempesta seca, i per tant podria deixar tot embrutat, sobretot a primeres hores de la vesprada i al final del dia de diumenge. Núvols que entraran de sud cap a nord i que quedarien ja més estancats al final del dia cap a la zona sud. De fet, el vent al final de diumenge gira ja gregal cap a la zona nord de Castelló. I després iniciarem el mes d'agost. Tot haurà passat dilluns, el primer d'agost. El que tindrem és vent de gregal, la mar estarà més moguda, núvols abundants i fins i tot la matinada de dilluns podríem tindre ruixats cap a la zona sud de València, nord d'Alacant. Cap al Castelló s'obririen clars i el més destacable és que ja no farà tanta calor. Baixaran les temperatures i tot indica que dimarts, dimecres, següents dies de la setmana que ve, farà calor, però una calor que podríem qualificar en valors més normals. El que tenim per davant és un cap de setmana, últim cap de setmana de juliol, de molta calor, molta precaució, sobretot a les hores centrals del dia, amb aquests valors màxims que podran arribar o puntualment superar els 40 graus. I aquesta possibilitat el diumenge de vesprada de ruixats acompanyats de fang i dilluns, sobretot ruixats concentrats cap a la zona sud del Golf de València, amb temperatures ja no tan altes l'inici de la setmana que ve. Acabem pel que fa al recordatori, com fem habitualment, de l'eixida i la posta de sol. Des del principi del mes de juliol ja el dia s'ha curtat més de 40 minuts. L'eixida al voltant de les 7, la posta a les 9 i quart. I recorden que avui acabem pel que fa a la informació meteorològica, els espais, així, en aquest cas durant el mes d'agost, podran continuar informats a la nostra pàgina de Facebook o a la pàgina de Twitter, on continuarem colgant o penjant, en aquest cas, informació meteorològica diària, puntualment. Recorden, nosaltres tornarem, esperem, en el mes de setembre. Recorden també, un apunt, si volen, en aquest cas, una lectura d'estiu i meteorològica i en València, recorden que tenen al seu abast el llibre No dispareu al meteoròleg. Un llibre recomanat, en aquest cas, amb vista a l'estiu, a aquestes temperatures altes també que en tindrem este cap de setmana. Acabem amb imatges i fotografies que, recorden, poden enviar al correu horatge@tiudemediterraneo.es imatges nocturnes com aquestes de Bocairent i recordant que tenim este mes d'agost la pluja de meteors, la pluja d'estels de les Perseids. El màxim serà la nit de l'11 al 12 d'agost. En principi, la lluna la tenim creixent i serà sobretot a partir de la mitjanit les millors condicions. En este cas, recomanaríem observar sobretot la nit del 11 al 12 i també la matinada del 12 al 13. Com sempre, com comentem, en la pàgina de Facebook i de Twitter donarem puntual informació de com s'ha d'observar i del dia, en este cas, del màxim previst. Un suggeriment amb vista a este mes d'agost. Acabem amb fotografies, moltíssimes gràcies per les seues imatges i tornem a insistir, atenció a les temperatures que tenim per davant este cap de setmana, tot i que pareix, afortunadament, que a l'inici del mes d'agost les temperatures ja no serien tan altes. Acabem així, moltíssimes gràcies i que passen un molt bon cap de setmana i un molt bon mes d'agost.